Un altre prec, a veure. Estrem abastament cada any amb la quantitat d'activitats que es fan. És per això que és un poble especial. No diré allò fàcil que de dir que som els millors, no. Però sí que podem dir totes les lletres i totes les paraules que quan us ho demanem hi sou i col·laboreu. No només econòmicament, sinó amb alegria. Per tant, ara farem el compte enrere. Comptarem fins a 5. Ah, ja sentí. En Joan Carles. On tinc en Joan Carles, jo? Joan Carles. 4, 3, 2, 1, 0! A poc, en l'aire, el fanguet, el foc, així, ben pla, i a poc, i ara és aquest moment màgic on tots posem el nostre desig a dins d'aquest globus, aquell desig que moltes vegades no gosem dir. Posem-lo dins el globus i que s'enlairi cap al cim d'aquest cel de centelles, per tant, de que tots plegats es faci realitat. Ara aguanta'l. Sí. I quan estarà ple l'aire calent, ell sol et marxarà. Aguanta'l tu també per l'altra banda, una mica. Recte. Així. Traieu el paper adhesiu, perquè si no s'encén a dins del cort i no gosem dir-lo. Posem-lo dins el fanalet, donem-li llum i vol i enlairem-lo sobre el cel de centelles, perquè amb la força de tots, la força de tots es puguin fer realitat. Quan vulgui marxar. Senyors, mireu en l'aire, mireu en l'aire, el cel de centelles il·luminat, sí senyor, que bonic, tots els desitjos a dintre, tots, que es facin realitat, tots sobre centelles. Amunt, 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 sí senyor, s'ha enfilat, tots s'enfilen, tots, i amb el desig que portem a dintre el cor i que el posem a dintre aquest globus, tot sobre el cel de centelles. Quina meravella, senyors, que bonic, que bonic. Necessitem voluntaris per anar en flam globus. Ai, per anar en flam globus. No passa res, no? Que bonic. Tothom ha posat un desig a vindre. Mireu quants en portem. Mireu quants desitjos volen per sobre centelles. Quina meravella! Sí, senyor. Que bonic!
necessitem algun altre voluntari que vulgui venir a ajudar-nos. Amb la col·laboració de tots, fem possible que hi hagi investigació, que es pugui anar erradicant aquesta malaltia. Bonic el cel de Centelles, bonic el cel de Centelles, amb tota la llum, ara que ells s'han filat. A veure aquí, que en tenim tot un grup. I era per la Marató de TV3 i aquest any n'hem venut més de 400 perquè la gent l'any passat van trobar una festa fantàstica i aquest any, per tant, doncs, encara ha estat millor, 400 i pico. I era per l'Associació d'Osona contra el Càncer, sí. I l'altra meitat per la Marató de TV3.
I aquí tinc a la Mariona, que ella també n'ha colat un de globus. Eh que sí, Mariona? I has posat un desig a dintre? Has pensat una cosa? Perquè el motiu era de que, a banda de col·laborar amb tot això, n'hi ha un que s'ha penjat aquí en un arbre. Era que la gent posés tots un desig per tal de que volés sobre el cel de Centelles farcit de desitjos i que es realitzessin. Endavant! Què havia semblat el... Bé, ha estat una iniciativa per segona vegada molt exitosa. Penso que Centelles cada vegada demostra que és molt solidària i que qualsevol iniciativa d'aquestes característiques s'hi volta i per tant ha estat, a més de ser un espectacle molt bonic, ha estat una iniciativa que tothom ha pogut col·laborar i ha volgut participar. I a partir d'aquí és una festa més dintre de totes les festes de la Festa de Sant Josep i el preludi de la Festa de Sant Josep. Gracias.